És una fotografia d'un quadre que un alumne de l'Escola Ferrer i Guàrdia de Granollers té penjat a casa seva. Fa setmanes que els nens i nenes de tercer i quart de primària d'aquest centre participen en un projecte artístic de l'Espai d'Arts de Rocaumbert. Consisteix en reflexionar sobre les imatges que tenen a casa per ajudar-los a entendre l'art. Som capaços d'acompanyar-los en aquest procés d'exploració, no? No tant d'aprenentatge, més aviat d'exploració, d'imaginar realment la realitat que ens envolta, doncs crec que podem guanyar que després aquest divorci que normalment hi ha entre l'art contemporani i la gent pugui doncs, fer-se més curt. Amb els petits comencen amb les imatges quotidianes. És una primera exploració que els permet descobrir el perquè de les que tenen penjades a casa. En un quadre del menjador es pot veure una part del meu país. Un quadre d'àguiles en blanc i negre i la porxada. I veure la casualitat com al final doncs, aquestes temàtiques es van reproduint exactament igual als diferents habitatges dels diferents alumnes. També participen al projecte alumnes de quart d'ESO i primer de batxillerat de l'Institut Carles Vallbona. En aquest cas fan un pas més enllà. Ells han fet fotografies sobre com visitants de museu miren les obres d'art. No hi ha cap norma estipulada quan et digui la postura que has d'adoptar i la mirada i l'expressivitat de la teva cara. La típica senyora que hi ha molta gent davant del quadre i llavors ella pues, fa com pot, fa una mica de cuca i posa el cap entre dues persones intentant veure alguna cosa. Les imatges s'agruparan per temàtiques i se'n farà una exposició que es podrà veure a partir del proper dijous 15 de març.